Bona tarda, famílies. Soc el Jordi, director de l'escola. Primer de tot, us voldria donar la benvinguda al nou curs. Com ja sabeu, per aquestes dates és moment de fer les reunions d'inici de curs amb les famílies. Aquest curs, degut a la pandèmia, hem de realitzar les reunions amb un altre tipus de format. Així, la reunió tindrà dues parts. Una primera, que és aquest vídeo que us estem presentant, on intervindran les tutories, els referents i jo mateix explicant-vos una part més genèrica. I una segona part, que serà una videoconferència on podreu preguntar els vostres dubtes a les tutores i referents de les vostres classes. En el cas de P3, com ja s'ha fet la reunió ja fa unes setmanes, només tindreu la part del vídeo d'informació general. Jo us comentaré 3 temes. El primer, el que fa referència a l'escola i al Covid, al coronavirus. El segon, el que fa referència a les novetats del curs. I el tercer, el que fa referència al servei de menjador. Així doncs, comencem pel primer tema, el que fa referència a l'escola i al coronavirus. Com ja sabeu, aquest curs hem fet força canvis, alguns visibles, com les entrades i les sortides, i altres més interns, com és el de l'organització pedagògica del centre. Tots aquests canvis els podeu veure en el pla d'organització del centre, el qual us el vàrem enviar per Dinantia ja fa unes setmanes i que a part teniu penjat a la web de l'escola. Per acabar aquest tema, i tal i com vam fer fa uns dies per Dinantia, volem felicitar-vos perquè ho esteu fent molt bé, tant les entrades com les sortides. Això sí, recordar-vos que heu d'intentar no aturar-vos davant del vostre grup classe quan esteu recollint el vostre fill o la vostra filla. El segon tema que tractaré seran les novetats d'aquest curs. La primera, la comunicació escola-famílies. La pandèmia del Covid ha creat una barrera en la comunicació habitual que teníem entre l'escola i les famílies, així que toca adaptar-nos. És important que distingiu entre les comunicacions que voleu fer a la tutoria i les comunicacions que voleu fer amb els departaments de gestió del centre, ja sigui administració, direcció, secretaria. Pel que fa a l'atenció a les famílies per fer algun tràmit, pagament o consulta, us vàrem enviar per Dinantia i també està penjat a la cartellera del carrer els diferents horaris d'atenció segons el que necessiteu i segons amb qui vulgueu parlar. Per altra banda, si el que voleu és dirigir-vos a la vostra tutoria, us oferim 2 canals. El primer, l'agenda escolar, la qual el nen-nena haurà de portar-la a la mà i oberta per la pàgina escrita el dia que vulgueu notificar alguna cosa. I el segon és un email de tutoria, el qual podeu veure a la pantalla i el qual també us el farem arribar per Dinantia. La segona novetat fa referència a les quotes. Recordeu que, excepte P3 i les noves incorporacions, totes les famílies teniu un descompte del curs passat si és que estàveu al corrent de pagaments. Pel que fa a la forma de pagament, teniu 2 possibilitats. La primera, fer un ingrés bancari o transferència. Fa uns dies us vàrem facilitar el compte per Dinantia. El segon, en efectiu o targeta a l'escola. Recomanem, per la seguretat de tothom, fer ingrés bancari o transferència. La tercera i última novetat fa referència als canvis de metodologia, és a dir, a com aprenen els vostres fills i filles amb aquesta nova realitat. Abans de tot, és important entendre 2 conceptes claus. El primer, els grups estables, és a dir, els grups bombolles que estan formats per la classe i per 2 mestres, que són bàsicament el tutor i el referent. El segon, la sectorització dels espais. Cada grup estable s'ubica en un espai fixe. Els pocs espais comuns que es comparteixen són desinfectats constantment pel servei de neteja que està a l'escola durant tot el dia. Pel que fa a les metodologies, comentar-vos que tot segueix igual que els altres anys, excepte els ambients, educació infantil i la plàstica a primària, on els grups deixaran de barrejar-se amb els altres grups. El tercer tema és el de servei de menjador. Les novetats en aquest sentit són 2. La primera, la contractació d'un telèfon exclusiu per temes de menjador del dia a dia. Us atendrà la coordinadora, la Iman. El telèfon us el facilitarem més endavant per Dinantia. La segona són els pagaments. Aquest curs, cada mes,
us arribarà per dinància el que heu de pagar de menjador. A part de la domiciliació bancària o el pagament a l'escola, aquest curs tindreu també el compte corrent del menjador on podeu fer l'ingrés o transferència. Si alguna família està interessada en domiciliar el rebut de menjador, només cal que passeu pel despatx en horari d'administració per emplenar el full pertinent. Per acabar la meva part, m'agradaria recordar-vos altres aspectes importants. És molt important, ara més que mai, tenir la vostra documentació actualitzada. Retorneu, si encara no ho heu fet, al plec de documentació el més aviat possible. Recordar-vos també que a primària cal que els infants portin una ampolla d'aigua individual i mascaretes de recanvi. Per altra banda, aquest curs, per celebrar els aniversaris, no podreu portar res per compartir des de casa. Sense més, moltes gràcies per la vostra atenció i seguidament us deixo amb les vostres tutores i referents que us explicaran aspectes més concrets de cada curs. Gràcies. Bon dia, famílies. Com esteu? Esperem que amb ganes i il·lusió. Us donem la benvinguda al nou curs. Aquest any continuem amb els vostres fills i filles les mateixes mestres, la Marta y la Laia. Aquest curs serem la clase dels castellers y las castelleras. Buenos días, familias, ¿cómo estáis? Esperamos que con muchas ganas e ilusión os damos la bienvenida al nuevo curso. Este año continuamos con vuestros hijos y hijas, las mismas maestras. Somos Marta y Laia. Este curso seremos la clase de los castellers y castelleras. L'horari és de 9 a 12:30 i de 14:30 a 16. Aquest any, com a mesura de seguretat pel Covid, els infants entren sols a l'escola i van a la filera situada al pati, a l'espai de P5. Està senyalitzat amb un cartell. A les sortides serà un familiar el que accedeixi a l'escola i recollirà a la filera corresponent el seu fill o filla. El horario es de 9 a 12:30 y de 2:30 a 4. Este año, como medida de seguridad por el COVID, los niños y las niñas entran solos a la escuela y se van a la fila situada en el patio en el lugar reservado para P5. Está señalizado con un cartel. En las salidas será un familiar el que acceda a la escuela y recogerá a su hijo o hija en la fila correspondiente. Durant la jornada escolar hi ha estones de treball i de joc repartides en diferents moments del dia i emprant metodologies diferents. Durante la jornada escolar hay distintos espacios de trabajo y otros de juego repartidos a lo largo del día y usando diversas metodologías. Pel bon funcionament de les activitats es prega ser puntuals a les entrades i sortides. Para el buen funcionamiento de las actividades se ruega que sean puntuales en las entradas y salidas. Justificar les faltes d'assistència. Justificar las faltas de asistencia. Per salut, us demanem que no vinguin malalts a l'escola. Por salud, os pedimos que no vengan enfermos al colegio. Bata i jaqueta amb el nom i una veta. En la bata y en la chaqueta poner nombre y una veta. A l'escola cal portar bata, mocadors, Bata, pañuelos, gel hidroalcohòlic, gel hidroalcohólico, 2 mascaretes de recanvi, 2 mascarillas de recambio, esmorzar, desayuno, roba de recanvi. ropa de recambio. Pels aniversaris, no portar llaminadures ni pastissos. Para los cumpleaños, no traer golosinas ni pasteles. Si es vol, es poden portar galetes. Si se quiere, podéis traer galletas. La sessió de psicomotricitat es farà els divendres i cal que porteu roba còmoda, és a dir, xandall i bambes amb velcro. La sesión de psicomotricidad se hará los viernes y es necesario que traigan ropa cómoda, chándal y bambas con velcro. Portar mitjons antilliscants si és possible. Si es posible, traer calcetines antideslizantes. La metodologia que utilitzarem aquest curs a l'escola és basada en ambients, espais de descoberta, experimentació, joc simbòlic, coneixement del propi cos vers dels altres a partir de l'interès i la motivació d'un mateix. La metodología empleada en la escuela este año es ambientes,
Espacios de descubrimiento, experimentación, juego simbólico, conocimiento del propio cuerpo respecto a los otros, a partir del interés y la motivación de uno mismo. Racons de treball. Es distribueix l'aula en diferents espais de treball on hi ha diferents activitats i els infants van canviant en funció de la seva tria, ritme i consigna de la mestra. Espacios de trabajo. Se distribuye el aula en varios espacios de trabajo donde en cada uno hay una tarea distinta a hacer. Los niños y las niñas van cambiando de actividad en función de su elección, ritmo y consignas de la maestra. Projectes. Es treballa a partir d'un centre d'interès i es van realitzant activitats de les diferents àrees del currículum. Nosaltres treballarem al voltant d'una tradició catalana, els castellers, que és el nom de la classe. Proyectos. Se trabaja a partir de un centro de interés y a partir de aquí se van realizando las diferentes áreas del currículum. Nosotros trabajaremos una tradición catalana, els castellers, que es el nombre de la clase. L'expressió oral la podem treballar d'una manera més individual i motivadora, a través de la caixa sorpresa. Cada infant portarà un dia a la setmana un objecte important per a ell i que vulgui ensenyar a la resta de la classe. Expresión oral. La podemos trabajar a través de una forma más individual y motivadora. La haremos gracias a la caja sorpresa. Cada niño y niña traerá un día a la semana un objeto importante para él o ella y que desee enseñar a los demás compañeros de la clase. Hàbits i rutines. Són diferents moments del dia. Fer el bon dia, passar llista, rentar-se mans, repartir material, recollir-lo. Hábitos y rutinas. Son diferentes momentos del día, como hacer el buen día, pasar lista, lavarse las manos, repartir papeles, recoger los juguetes. Aquest és un grup cohesionat, participatiu i afectuós. La continuïtat de les mestres afavoreix el retrobament a l'aula. Tenen bons hàbits de treball, ganes d'aprendre i moltes inquietuds per conèixer coses noves. Este es un grupo muy cohesionado, participativo y afectuoso. La continuidad de las maestras ha favorecido el reencuentro en el aula. Tienen buenos hábitos de trabajo, ganas de aprender y muchas inquietudes para conocer cosas nuevas. Els continguts que treballarem aquest curs són potenciar l'autonomia i l'higiene personal, Potenciar la autonomía y la higiene personal. despertar la curiositat per llegir, Despertar la curiosidad para leer. treball de l'abecedari, vocabulari, paraules properes, Trabajo del abecedario, vocabulario, palabras cercanas. l'expressió oral en diferents contextos, desitjos, idees, La expresión oral en diferentes contextos, deseos, ideas. aprendre a escoltar atentament respectant el torn de paraula, Aprender a escuchar atentamente respetando el turno de palabra. formes geomètriques, colors, numeració i mesures, gran, petit, Formas geométricas, colores, numeración y medidas. Grande, pequeño. tot això respectant el seu ritme d'aprenentatge i emocional. Todo esto respetando el ritmo de aprendizaje y emocional de cada niño y niña. Aquest curs, com cada any, és important que hi hagi un parell de pares i o mares que siguin representants de l'aula per fer d'enllaç entre les mestres i la resta de famílies del grup. És a dir, cal escollir 2 delegats o delegades. Como cada año es importante que haya un par de padres o madres para hacer de enlace entre las maestras y las otras familias del grupo. Por lo tanto, hay que escoger 2 delegados o 2 delegadas del curso. La comunicació amb les famílies des de l'escola es farà via agenda, dinàntia i mail personal de l'alumnat. La comunicación a través de la escuela y las familias se hará gracias a la agenda, dinantia y el mail personal de los niños y las niñas. La quota de material, aquest curs són 70 euros amb l'AMPA inclosa. Este año la cuota de material son 70 euros con el AMPA incluido. Esperem que us hagi estat d'utilitat haver escoltat i haver vist aquest PowerPoint. Qualsevol dubte, podeu posar-vos en contacte amb nosaltres el dimarts 6 d'octubre a les 5 de la tarda. Ja rebreu l'enllaç corresponent, serà a través de videoconferència. A reveure. Esperamos que os haya sido de utilidad este PowerPoint. Cualquier duda nos recibiréis el martes día 6 a las 5 de la tarde. Recibiréis
vía Dinantia la convocatoria para hacer la videollamada. Muchas gracias.